en El Bruixot. Lluitant per trobar algú a qui estimar, però em sento sol i perdut. Trencant les barreres penso arribar, penso trobar-te a tu. Com una visió t'has presentat aquí, m'has captivat lentament, una aparició que envia el meu destí. Ets el meu pensament i no ho entenc, el cor em batega extasiat. Serà potser que en un moment tu m'has embruixat. Sembla que he trobat nova llibertat, les forces per oblidar tot el que he plorat. Sembla que podré estimar també. Solitud vull fer-te fora, arriba ja l'hora en què sobreviuré i cantaré. Té. Però si és... Tenies raó, saps? No n'hi ha gaires d'aquestes. He trigat molt a trobar-ne una. Has fet tard perquè en buscaves una? Espero que el teu desig es compleixi aviat, òrfan. Creau. Òrfan! Sempre una cosa més. Allò que has de treure. Com aigua cristal·lina. Quan aquests objectes es reuneixin, la potència de l'espasa de Bartander s'alliberarà. Però... aquesta força immensa probablement s'emportarà la teva vida. Doncs així, el que hi havia escrit a la part que faltava. Òrfan! Gairebé hi som. La ciutat de l'Enhatam. Uns ulls blaus tímids. Timothy! Ja sóc aquí! T'he trobat tant a faltar! Quina parella més maca, oi, mestre? I tant. I quan penso que eren dos homes... Sisplau, una mica de paciència. Us prepararé un dinar boníssim. Sí, perquè jo tinc una gana d'allò. T'ho deixa'm fer. Una cosa, mestre. N'està segur que la gemma de Gigabrius és a la torre de l'Ullal? Del tot no, però és el més probable. Ai, ja m'ho pensava. Què vol dir, aquesta manera de sospirar? Doncs que, si hi anem, segur que en tornarem a organitzar una de grossa. Potser sí. Però ningú t'obliga pas a acompanyar-me si no en tens ganes.
Això només ho diu perquè sap que vindré igualment, oi? Què et passa, Creau? No res, no res. Creau, és veritat que estàs una mica estranya, però què et passa? Res, de debò. Creau? Perdoneu-me. Surto a prendre l'aire. Anem requi, corre. Ja deus haver tornat a ferir el seu orgull de dona, òrfan. Orgull de dona? Recordo quan era de debò jo mateixa. Quant de temps deu haver passat ja? Aquesta flor ara no em reconeix. Jo tens, Harpia! No hi arribo, Kirirencelo! Encara em falta un bon tros. Doncs posa't dret! Sí, tens raó!